Ora allora, possiamo più. Ens l'hem guanyada. Ens l'hem pas compatible aquesta. Home, no, jo estic d'aquí. Però és ridícul, d'on ve. Martina! Papa Mariana, que tenim un bon dia. Cada any ho diem. Tu no veus res. Salut i República! Un minut.
moment sí. Per vull tirar una foto als tractors. Sí. Vaig mirar la Maria. Jo crec que sí. Ai, que ens passarà. Tots cap a Maria, ens va passar tot. La primera que s'ha sentit aquí és la Lana de Piedra.